una sèrie de rols o de màscares convencionals per unes altres, implica també la construcció, fora dels marcs culturals establerts, d'una identitat que es voldria gestar amb independència de l'ull matern, d'una criatura, d'un cos, que vol ser l'espai per conquerir activament a qualsevol mena d'autoritat que el paralitzi, que l'emmudeixi, que l'invisibilitzi amb una fosa negra i que, finalment, el colonitzi. Com que en aquest cas el poder és exercit per la mare, reconquerir el propi cos vol dir negar la mare, però com que per fer-ho cal assumir el seu codi, tot plegat ens mena cap a aquella irresoluble i precisament per això enriquidora paradoxa del cos que tot negant-se s'afirma, que en negar la mare, que en desobeir-la sentencia el triomf del seu ordre simbòlic, com diu així. Ara bé, perquè aquest triomf tingui lloc sense amarar-se de culpes i de retrets, calen dues coses. La primera ens remet de nou a aquella condició de la qual parlava al començament de la meva intervenció, doncs aquella condició necessària per fer possible una construcció en positiu de la relació mare-filla. Si ens fixem en el següent fragment, veurem que una relació que es va establir entre la mare de Pauline i la seva germana petita, Toanet, fou una relació marcada per l'espai, pels llaços flexibles i expansius, i tot plegat amb l'objectiu de gaudir d'una iniciació sense càstigs i sense culpes. Res a veure, doncs, amb la figura de la impostora que marca la relació entre Pauline i la seva mare. I és que per fer possible la construcció en positiu de la maternitat, per dir-ho ara necessàriament, amb el conegut text i digueret, que teniu ara en pantalla, doncs el que cal per fer possible, com us dic, aquesta construcció en positiu de la maternitat, és evitar la paràlisi, evitar l'accés, la proximitat o la llunyania, la presència o l'absència, però en qualsevol cas accés. Evitar l'espai uniforme i estable, però immòbil. A banda de la necessitat de mobilitat i d'espai, per evitar que la relació entre la mare i la filla es negui de culpes i de retrets, cal evitar, precisament, aquest reduir-se a consumir, a ser consumides. Ho podeu llegir també al fragment, li diré. Cal evitar que les mans, en comptes de ser l'espai per al do, es converteixin en pous sense fons, en flors carnívores. Cal evitar el canibalisme, o per dir-ho finalment a Marina Zvetaeva, en el segon fragment que teniu en pantalla, pertanyent a la famosa carta de l'Amazona, cal evitar el vampirisme. I això no només vol dir deixar espai per no acabar consumint o devorant l'altre, sinó que també vol dir trencar amb la lògica de la culpa, que al capdavall es regeix exactament igual que la lògica de l'intercanvi. Trencar amb la lògica de l'intercanvi és, com ja he dit, recuperar les mans no pas com a espai per a la demanda constant, sinó com a espai sagrat del do. Ara bé, per a Marina Zvetaeva, com podeu veure, aconseguir aquest espai sagrat del do és impossible en el cas de la maternitat, perquè, segons Zvetaeva, l'infant és allò que sobreviu a la passió entre els amants. És allò, doncs, que trenca l'entitat perfecta i perfecta en tant que aliena a cap mena de lògica de l'intercanvi entre dues dones que no tenen cap altre futur que el present del seu amor. Com diu Zvetaeva, l'impossible no és resistir la tentació de l'home, sinó la necessitat de l'infant. El repte de la maternitat sembla ser, doncs, resistir la temptació de la lògica de l'intercanvi, resistir la lògica del dret de conquesta, superar la paràlisi i obrir fronteres, amb tot el ventall d'excepcions possibles que té, potser avui dia més que mai, aquesta demanda d'obertura. El repte per a la maternitat, en definitiva, és exactament el de resistir la lògica que funciona l'engranatge patriarcal, resistir la temptació del deute barra culpa per acollir el do, resistir la temptació del benefici per acollir el freno, resistir la tentació de la mercantilització del procés reproductiu, reduït aleshores a capital biològic reproduït, per acollir la criança. El repte és el d'estimar-nos en la mesura de la nostra pell, ni massa grans ni massa petites, ni obertes ni suturades, sinó entreobertes, sense esquinçada, que deia i deia també el text citat. I aquest entreobertes sense esquinçada, a banda de remetre'ns a tota una sèrie de connotacions obstètiques, ens porta també a recuperar la consigna d'aquestes sirenes trobades marcelianes, dolor de ser i no ser tu, desig, perquè el desig és el que permet la maternitat sense esquinçada. Reprenem, doncs, ja per acabar, la pregunta amb què ens atava la meva intervenció. Trencar el mirall sense destruir-nos vol dir aprendre a entreobrir-se sense esquinçada. Vol dir, per tant, no pas desitjar saber-se, sinó saber estimar-se, no pas colonitzar-se, saber-se, sinó aprendre a deixar-se pensar. I en el cas de la maternitat, això implica necessàriament incorporar el desig i la sexualitat en la criança. Trencar el mirall sense destruir-nos potser vol dir, aleshores, i per dir-ho finalment al matí enrits, recuperar el plaer per la succió del pi. Fins aquí la meva intervenció.
fraternitat, raons, identitat, la Marcela en relació a la teoria d'Incon i en relació a la historiografia. Reconèixer l'influència del Prat en aquest sentit de metacrítica també, perquè bueno, suposo que ja coneixeu el seu estil d'escriure, però sí, ha sigut una inspiració en aquest sentit, sempre reflexionar sobre el llenguatge i sobre la manera d'escriure i d'estar sempre molt conscient del procés d'escriure i de comunicar-nos. Sí. No, gràcies, moltes gràcies pels comentaris. Jo estic d'acord sobre la especialment la de Maria, que quan he vist el títol de la Glotis i la relació amb la mare, m'ha sorprès que fos en relació a la passió i no, per exemple, a raó del cos, on la relació amb la mare és totalment i m'ha agradat molt també aquesta interpretació corporal que has fet en relació a Sarraté. Sarraté, al cap i a la fi, també és un personatge desenvolupador. No té una dimensió, que també diem, sí, té una dimensió real, no? La persona que és. Però em pregunto fins a quin punt es pot establir aquesta relació corporal de recuperació o de maledicció de la mare. No sé si és arribat. Fins a quin punt? Perquè, clar, perquè és una relació literària, no? O sigui, és una relació a través del llenguatge. Mm-hmm. I a veure, pots tornar-ho a provar? Sí, és que estic pensant a la vegada que estic fent la pregunta, o estic pensant també, per això jo poso la ment més clar. Fins a quin punt podem parlar
Patrícia Repuig, maternal, no, de deixar, no sé, d'aquesta figura de la impostora, no? Que en realitat tampoc sabem què és el que s'està imposant o quin és el conflicte exactament que s'està present. No sé, potser és, això és una mica tot sense sentit. Bueno, crec que una miqueta el que intentava desenvolupar, no sé si ho he explicat del tot bé, o el que crec que intentava... Sí, ho molt bé. Sí, no, però a vegades és allò que... Perquè el llenguatge, al cap i a la fi, és un sistema establit, no? Sí, una miqueta, potser era una miqueta tot això, és a dir, la impostora no deixa de ser un rol, no? I aleshores és un rol, on, un rol a més que té potser una funció autoritària, un poder autoritari en el sentit que el nadó depèn totalment, no? d'aquell subministrament d'escalfor, d'aliment, de llenguatge també, no? Perquè el llenguatge també és una manera, una eina que tenim per a la supervivència. No? I aleshores doncs, aquest poder, aquest rol, diguem-ne, es pot exercir, o potser hi ha una prefiguració en la tradició, no? d'exercir aquest rol de manera autoritària. Això ho veiem, per exemple, la figura de la madrastra, no? És com la típica, el típic esparver que des de la llar exerceix, no? Una vigilància i un poder, no? Autoritari. El que intentava una miqueta dir és que al mateix temps, diguem-ne, el codi no preestablert que permet precisament escriure's i el mateix i construir identitats o desconstruir-les, és a dir, el codi que té realment un poder real entre cometes no serien codis preestablerts, que són els codis de canviar-me el DNI o parlar en una llengua preestablerta o en una altra, sinó aquells en què que són, diguem-ne, codis apresos de la mare, parlant, simbòlicament parlant, però que en el fons el que vol dir són codis, crec que parlem d'ordre simbòlic de la mare, però parlem d'aquells codis que estan oberts a qualsevol mena de bretxa, a qualsevol mena de creixement, no? Per qualsevol banda, que no són codis preestablerts. Aleshores, negar la mare, des d'aquest rol de la impostora, la forma de fer-ho de manera efectiva, el que deia una miqueta era, no és fer un canvi de nom al DNI, per dir-ho així, sinó precisament aprenent aquest llenguatge que s'associa simbòlicament amb la mare. No, no sé si... Exactament. Deixa una mica de la pregunta, no? El codi que s'associa a la mare és precisament un codi, diguem-ne, turbi, no? Turbi per el patriarcat. Vull dir, és un llenguatge que és fet donar, però el llenguatge de la mare és fet. En aquesta... En el periodical stage. La mare com a rol, com a presència vívida, com a cosa així. Sí, es perd, o almenys es diu que es perd per aquest matricidi, no? Originari que es diu, no? De la civilització occidental, que és que entrar a la civilització implica anar, però negar la mare, però això diguem-ne que funciona en el sistema que tenim, no és una necessitat, no? Negar la mare per realment instituir-te com a... Sí que ho és potser, o s'ha dit que ho és en aquesta civilització occidental, però... Però clar, és això, depèn de, crec que si parlem de la mare com a rol, com a persona empírica, la meva mare que es diu Cèlia, pari, o com a, des del punt de vista del llenguatge, que aleshores és un punt de vista més simbòlic. O sigui, a mi també em va costar endreçar el meu cap quan escrivia, i crec que encara em costa endreçar-ho, eh? Però ja és... També us voldria donar les gràcies i l'enhorabona per dues presentacions realment magnífiques. M'ha cridat l'atenció, com dir-ho, les coincidències, malgrat la manca de coincidències o les connexions entre tots aquests fragments, tots aquests miralls trencats, tots aquests buits, espais, forats, etcètera, etcètera. Em refereixo a la figura de la mare i a la figura de l'amant. Estic intentant fer un esbós d'això que tu ens has presentat, Natasha, tan magníficament en relació amb la presentació de la Maria, perquè m'ha cridat l'atenció en la repetició d'una determinada
com dir-ho, estètica, potser fins i tot ètica i política, de la fragmentació, de la parcialitat, de la discontinuïtat, etc. Em recordo anecdòticament, abans de venir aquí, a aquest país, on ensenyava abans, parlant de la poesia de Sappho, un alumne meu molt obertament i activament gay es va queixar d'aquella poesia perquè va dir: però si tot això està ple de forats, on és la lesbiana aquí? I, és a dir, que ell volia una presència lésbica potser relacionable amb aquella presència de la mare, de l'amant, de l'altre, mitjançant les paraules. I això em va semblar un comentari realment molt suggerent, perquè és veritat que tota la poesia de Sappho, tota la figura de Sappho, estan plenes de forats, de buits, de coses perdudes, pedres, com era això, de pedres esberlades o pedres mutilades, de pedres mutilades, etc, etc. I aleshores voldria saber, perquè de sobte estic pensant en una mena de mosaic entre tots aquests fragments de miralls trencats que vosaltres ens heu presentat d'alguna manera, entre dues figures simbòlicament molt importants, la mare i l'amant. És una invitació a una reflexió potser en tàndem de vosaltres dues. Un comentari en relació amb això que has dit sobre la poesia de Sappho, perquè estudiem les obres de Sappho aquí també, estudio les obres amb els meus estudiants, i estudiem algunes traduccions a l'anglès. Sí. I hem fet també nosaltres junts una comparació d'algunes traduccions. I hi ha moltes traduccions que intenten omplir buits, i altres, per exemple, les traduccions d'Anne Carsten, que són traduccions a l'anglès, que deixen les paraules, els forats, i amb els estudiants llegim les traduccions a veu alta, i dos estudiants em van dir: si paguem per la traducció, volem que el traductor faci el treball d'entregar-nos els poemes complets. Com no sé? I ara ja els estudiants: què dic? Què dius, no? Que, i va ser molt provatiu, molt interessant aquest debat, no? Però és veritat que existeix aquest desig d'alguna cosa concreta, completa. Sí, no, sí. Això, no sé. Però sobre... Vols comentar alguna cosa sobre això del mother i... Bueno, dels fragments, més aviat, jo recordo, de fet, tu abans parlaves de la primer cop que vas llegir la passió, no? Jo la vaig llegir la primera vegada precisament per fer la tesina, que després et vaig anar. Sí, sí. La primera vegada, jo vaig veure, primer vaig arribar a la passió a Alfons Bon i a Massimar Sala, vaig veure que hi havia molts papers, jo tenia ganes de fer un treball, una tesina, un treball final de màster, relacionat amb la crítica genètica, que en aquell moment era, m'ho passava bé, fet, estava cansada de la crítica textual i vaig fer en aquest passant més francès. I vaig veure que hi havia molts papers de treball i vaig dir: va, llegirem la novel·la. La primera lectura, a banda que és un text que és allò, és feixuc en els segons, com si te'l vols llegir al metro o serà complicat. Doncs clar, la primera lectura va ser un esforç i sí que tenia constantment la sensació de... Com quan t'ensenyen una fotografia que és una cosa que no saps ben bé què és. Sí. I al final et diuen: sí, home, i ah, val, aquesta tranquil·litat de ah, sí, ja veig aquí, que és una cosa com natural, ens sentim tranquils. Quan de sobte veiem que ah, és un cap a l'ombra, ara sí, ho sí, veig, no? Doncs, suposo que és aquesta necessitat del reconeixement, i em va passar això, vaig acabar la novel·la i
Però aviam, la reina al final, què? No? O les típiques pel·lícules, no? Que al final és viu o és mort, al final és casat o no. Tenim molt sempre... I aleshores amb la segona lectura, després també començant a fer altres lectures, començant a conèixer altra bibliografia, sí que realment, però tal com estem ensenyats, jo crec, no? Has de fer un esforç perquè no tinguis la necessitat de saber com acabava, saber si es casa o no es casa, saber. I aleshores, doncs, clar, la passió ser un rei vivent en aquest sentit per mi va ser com l'entrada en aquest món de no tenir la necessitat d'establir les coses, no? Bueno, primero, disculpad porque voy a hacer la pregunta en porque os puedo seguir, pero no, no se puede hacer la pregunta. Estoy disfrutando muchísimo y creo que en las voces de ambas encontramos esta pregunta de cómo aproximarnos al campo simbólico de la madre y al campo simbólico del amante y de qué manera estos dos campos se están relacionando con una tensión violenta incluso, ¿no? Uh-huh. Siempre cuando me hago esta pregunta, vuelvo a Judith Butler y pienso en eso del género como incorporación melancólica, ¿no? Primero hay una pérdida, hay la pérdida del objeto que es la madre, que es este link afectivo que ya es de alguna manera no completamente presimbólico, pero digamos que está antes de la imposición del lenguaje, de la imposición de la ley del padre. Y cuando se rompe este vínculo, de pronto la manera de volver a recuperarlo es a través del embodiment, a través de la incorporación de aquellas cosas que representaban lo que la madre era. Y generalmente esa mirada ya del deseo. La mirada del deseo es la mirada del sujeto separado del objeto que tiene que desear, ¿no? Esos gestos de la madre, ese performar, ser mujer de la madre, esa imagen de la madre frente al espejo, maquillándose, por ejemplo, y cómo luego esos gestos empiezan a formar parte de la nueva identidad. En el sujeto lesbiano hay de pronto un desplazamiento, una tensión violenta, muy curiosa, en este proceso de incorporación de la performance, de lo que es ser mujer. Y entonces yo creo que cuando empezamos a ver como el sujeto deseante, el sujeto lesbiano empieza a incorporar lo femenino, lo incorpora desde el trauma, y esto es mi lectura, digamos, desde el trauma del reconocimiento de que la madre ha estado bajo la ley del padre. Es decir, hay un reconocimiento de esa madre heterosexual, de esa madre metida en la relación heterosexual, que produce a la vez una respuesta violenta. Entonces yo incorporo el objeto perdido, pero lo incorporo con una respuesta violenta hacia él per se. Y a través también de una nueva proyección de un deseo hacia otro ser mujer fuera de la relación heterosexual, que podría ser ese otro ser mujer lesbiana, ¿no? ese otro objeto. Y creo que está presente todo el rato en vuestras presentaciones esta idea, y quería saber cómo vosotras también os aproximáis a esa ambigüedad, ¿no? Por ejemplo, al desear a la madre en la amante, pero al desear la transformación de la madre, lo que la madre no fue, lo que la madre no pudo dar, lo que la madre no fue, de pronto la amante quizás en este texto abierto y subversivo de lo que puede ser el cuerpo lesbiano, pensando en Viti, por ejemplo, también, esa reescritura del objeto perdido en el cuerpo del amante. Bueno, sí, un comentario muy productivo, muy complejo también. Me surgen más cosas literarias, pensamientos como de, pues, de mi vida y de mi madre, que cuando ella siempre tengo una mezcla en la cabeza siempre me decía que todas las mujeres decía de pequeña, todas las mujeres se aman. La única cosa que tenemos que hacer es controlarlo. Y claro, está con un hombre, con mi padre, pero siempre me decía eso de pequeña. Y me acuerdo que no estaba yo contenta con esa imagen de ella. En vez de rechazar esa imagen de la madre,
me acuerdo que siempre miraba fotos, fotos pues, viejas de su juventud, de su vida, intentando encontrar rasgos de su sexualidad lésbica. Y me acuerdo que nació ella en Kenia, es de ascendencia india, de Gujarat, de la India. Y toda su familia iba con traje tradicional, traje hindú, y ella iba con el pelo corto en Kenia, de una familia musulmana, ya era algo, el pelo corto, dungarees, ¿cómo se llaman dungarees? Como que mono. Mono, sería el mono. Sí, sí, sí. Mono, sí. Y el peto. Y la camiseta, bueno, una imagen, un estereotipo de una mujer, de cierto imaginario. Y no es suficiente para mí en ese momento. Rechazar esa figura, que quería como cambiarla, un poco como la actitud de Zárate hacia el Nervivía, que quiero una imagen, una continuidad, algo muy, muy concreto. Sí, no, pero sé que no ha sido muy intelectual, pero es lo primero que me ha venido a... Precisamente ese es el punto, es imposible no referirse a la madre personal real, es imposible todavía, y ese es el estudio afectivo del texto en realidad, claro. Que es lo que me lleva a mí a buscar esta referencia, es que es increíble cuando vemos la presencia de un Renelian, cuando estamos en el archivo con sus textos, nos damos cuenta de que es como un cubo. Nosotras estamos teniendo la relación afectiva con ese texto que ella tuvo con los de René Vivian, sí, que sí. La narradora tuvo a la vez con... Entonces te ves como parte de este juego de pequeñas progresiones y con una respuesta afectiva. Yo cuando tuve los manuscritos delante, se me saltaron las lágrimas de la emoción de decir que cuidado, que esto es vida, cuidado, que verdadero es, ¿no? Y al final... Siempre trabajamos de manera afectiva, porque además desde los estudios queer no podemos evitar entender que estamos inscritas y que estamos hablando de nosotras, ¿no? Y a mí lo que me encanta, me parece como la gran introducción de los estudios queer, es un yo abierto académico que se articula en el ensayo. Yo he estado en este pub de San Francisco teniendo sexo en este cuarto oscuro y te puedo hablar de lo que ocurre ahí. Sí, vamos sí, a utilizar un aparato teórico, pero te puedo decir que este cuerpo está afectado y que este cuerpo está afectado por esta política y este texto está afectado por este cuerpo que está afectado por esta. Y para mí no sé, esto es como lo hermoso también de todo esto. Sí, sí. No, gracias por el comentario. También me hace pensar en, no lo quería decir porque con la fina y era que me da un poco de vergüenza, pero en el fondo María Mercy Marçal hacía precisamente eso, lo que hacía ella con, o Zárate con ella con René Vivian, de encontrar como trozos de como palabras, como poemas escritos en, por ejemplo, en... en el papel que tenía su dirección sobre sí, digo, uy, voy a esa calle, voy a preguntar a quién donde vivía, ¿sabes? Pero esa emoción, esa, y yo, a mí también me afectó mucho, y gracias a Noelia me habló mucho del Fons, antes y por eso fui a, porque me dijo de ir. Y sí, fue una experiencia realmente muy emocional, muy afectiva. Sí, estoy completamente de acuerdo. Sí, yo te anava respondre una miqueta des del punt de vista biogràfic, per dir-ho així. Jo, tota aquesta qüestió de la dissidència corporal, que l'he posat al títol i tot, la vaig començar a desenvolupar més aviat. És a dir, segur que la presència de Passió Sons René Vivian hi era, però, perquè ja l'havia llegida, però la vaig, és un concepte que l'he començat com a desenvolupar o a treballar més des de la creació
que no pas des de la investigació, si és que realment existeix aquesta diferència, perquè per mi a vegades se'm barreja, estic escrivint un poema i estic fent... bueno, no tinc una manera de separar-ho, no? I el vaig començar a tractar des de la creació poètica, que a mi també alhora se'm barreja des de, diguem-ne, l'activisme, per dir-ho així. I ho vaig començar a treballar precisament en ambients, en contextos en què parlàvem de qüestions de l'aparença, és a dir, de com la bellesa, el cànon de la bellesa doncs, afecta a la feminitat, afecta en el nostre dia a dia, de quina manera també el trastorn alimentari, sobretot, és a dir, els cànons, a Barcelona hi ha molt de moviment d'activisme gordo, no? No sé si s'hauria de gordo o hauríem de dir gras, però és que a mi no m'agrada l'activisme gordo. I aleshores, doncs, hi ha molt d'activisme gordo, però poques vegades, on es tracta molt a la qüestió dels cànons de bellesa, però el tema del trastorn alimentari continua sent bastant tabú, no es parla tant, estic parlant a nivells d'assemblees, etc. I en canvi, doncs, a mi era una qüestió que per molts motius em tibava molt d'anar-ho a buscar, no? I aleshores, va ser un procés alhora entre la creació poètica i la part més d'activista i al final t'acabes trobant en textos on realment l'aliment, el son, la mare com a protectora, com a figura o com a rol que subministra aquest aliment, aquest son. I aleshores, doncs, a mi aquesta idea de la dissidència corporal relacionada amb aquesta figura més o menys simbòlica, més o menys rol de la mare, em va servir doncs, per polititzar una qüestió tan difícil de polititzar com pot ser un trastorn alimentari, com pot ser una violació en el cas. No? És a dir, doneu-vos el dret també de decidir si vull fer un dejú voluntari per anorèxia, per el que sigui. Polititzar-ho implica no només saber veure quin és el motiu, és a dir, no, que aquesta condició deixi de ser senzillament un fet psicològic. Ai, no, és que tens... No, perdona, és que agafo el metro i em trobo Victoria's Secret, superprimes i tal. És que després agafo, surto al carrer i... És a dir, polititzar-ho implica dir, saber assenyalar quines violències més o menys evidents et van predisposant i polititzar-ho també vol dir fer que deixi de ser una circumstància individual, no? I convertir-ho també en una circumstància que pot ser col·lectiva i que tu també pots apoderar d'aquesta circumstància. Doncs, per exemple, això, no? La diferència entre dejú voluntari, l'imaginari que tenim davant de la paraula dejú voluntari, i anorèxia o anorèxica. No? I aleshores, doncs, per mi, això de la dissidència corporal doncs, va ser un procés, no? Lligat a la creació també, a l'activisme, i de sobte trobar-te un dia que te llegeixes la novel·la i dius, mira, per aquí puc també treure-hi. Doncs si us sembla, després d'aquesta tensió entre el turisme gordo i l'anorèxia, és l'hora de dinar. Tornem a les 16:15. Només volia dir que... Què? No. Què dic? No. A les 14:30. A les 14:30. Sí. Només volia dir que aprofiteu aquesta estona, si podeu, a llegir el programa, perquè aquestes jornades tenen una part també a Barcelona i és interessant veure que en realitat estem atravessant les fronteres en aquestes jornades. Bon profit. Sí. Moltes gràcies. El dinar... És a dalt. El bufet a dalt. És a dalt. Tot és a dalt. Tot és a dalt. No sortim d'aquest edifici. Tot el menjar.